poques vegades utilitzo el dibuix d'una manera molt lúdica. Sempre l'acabo utilitzant per a que explique alguna raó de ser d'alguna cosa que m'ha passat o d'alguna cosa que he sentit. El que sí que és veritat és que el territori condiciona molt. Per a mi, aquí on he nascut, que és una vall, que estàs envoltada de muntanyes, que tens la mar detrás, això està clar, no? És molt matriu, és molt clot, o sigui, és un lloc que et protegeix absolutament, no? Llavors, no sé si hi ha una part química o física que acaba fent que també tinguéssim, o tingué jo, este tarannà. Ella me n'anava a la seva habitació i em ficava el cap allí al llit i li diria: «Mamà, què és el món? Mamà, i per què són persones? Mamà, i això?» O sigui, jo dic, i això ho he continuat fent fins, evidentment, en el món adult i de preguntar-me, de dir, però esto què és? Esto què és? Mentre no es toc, rai. El fotut és quan no ets capaç de gestionar-ho. Però és així, llavors penso, bueno, ja que estoy aquí, a liar la parda, hombre. Però, és a dir, no et negues res. Perquè jo no sé si tornaré a baixar aquí. O sigui, és allò... És molt bèstia, això.